Tecnologia disruptiva, cocreació i innovació al servei de les persones. Això és el Social Digital Lab, el laboratori d'innovació social de Suara Cooperativa, que Acció ha certificat que és un referent en tecnologia disruptiva amb el segell Catalonia Exponential Leader 24. Des del Social Digital Lab, un laboratori de 1.000 metres quadrats al districte tecnològic del 22 oferim respostes innovadores i tecnològiques als principals reptes socials actuals, com l'envelliment de la població, l'increment de trastorns de salut mental, les violències masclistes, l'alfabetització digital o els desafiaments que es plantegen entorn al sector de les cures o el benestar. Per fer-ho realitat, seguim el model de la quàdruple hèlix dels Living Labs europeus, on potenciem la innovació oberta i la intercooperació amb empreses i startups tecnològiques, administracions públiques, universitats, instituts de recerca i la ciutadania per dissenyar, desenvolupar i implementar les diferents solucions. A Suara Cooperativa estem col·laborant en el moment que estem treballant conjuntament amb les diferents hèlix, amb les diferents parts que confeccionen una societat, com per exemple pot ser des de la ciutadania, l'administració pública, el món acadèmic i per suposat el món empresarial. Estem treballant totes plegades en aquesta nova manera també d'entendre la innovació social i tot això s'ubica en el Social Digital Lab. Posem la innovació al servei de les persones i apoderem a la comunitat perquè prengui el control de les eines tecnològiques per trencar les bretxes digitals, socials i econòmiques. El Social Digital Lab va néixer per donar resposta al que seria tots els reptes socials de l'organització i també de l'economia social de Catalunya. En aquest cas, l'objectiu és crear espais per poder dissenyar noves solucions, nous productes, nous serveis, on la tecnologia tingui un paper, per tant, posar en joc aquesta part de cocreació, aquesta part d'experimentació, de poder pilotar, de poder tastar i dissenyar solucions el més adequades possibles a les necessitats de les persones. Al llarg d'aquests anys, hem explorat i dissenyat solucions innovadores i disruptives com la implementació de la realitat virtual i immersiva en teràpies terapèutiques que milloren el benestar emocional i la salut mental. Hem encetat proves pilot amb robòtica i sensòrica en l'assistència a domicili o en l'ús de la intel·ligència artificial o del Big Data per dissenyar eines i tractaments de diagnòstic més precises. Nosaltres enfoquem en diferents reptes, com per exemple la promoció de l'autonomia en els domicilis, garantir aquesta dignitat d'envellir en el teu mateix domicili, a la teva pròpia llar, i després també tota una capacitació transversal en aquestes noves tecnologies que per suposat han vingut per quedar-se. La cultura maker i l'economia circular impregnen tota la forma de treballar del Social Digital Lab. Per una banda, disposem d'espais d'experimentació on les persones sòcies i treballadores de Suara ens podem formar en robòtica, programació o en l'ús de l'impressora 3D per fabricar solucions als reptes que tenim a l'organització. A través de l'economia circular, gestionem de manera efectiva i sostenible els residus en els nostres serveis. Entenem l'economia circular en un sentit ampli, perquè tant les persones sòcies com les treballadores puguin iniciar dins de la cooperativa nous projectes laborals. Vivim una societat global, en la qual compartim reptes similars amb persones que estan a milers de quilòmetres. Per això, teixim aliances més enllà de les nostres fronteres i formem part de la xarxa de Living Labs europeus ENOL. El Social Digital Lab no és només tecnologia, és cocrear, experimentar i desenvolupar solucions que ens ajudin a avançar cap a una societat digital més justa, equitativa i inclusiva. Al Social Digital Lab convertim els somnis en projectes. Somiem juntes?